Som a la Riviera Maya, a prop de Cancún. Aquest és el poble de Playa del Carmen. Playa del Carmen és un lloc molt turístic i està a prop de la zona dels hotels. Un bon lloc per passejar i poder comprar un record d'aquell lloc. Ara estem entrant a la zona reservada i vigilada on hi ha molts hotels. Aquesta és l'entrada de l'Hotel Tucan. És l'hotel que irem a visitar.
Entre l'hotel i la platja hi ha conservat un tram de la selva original, en el qual podrem veure varietat d'animals autòctons. Aquí podeu observar un capibara. Aquest que estem veient és un mono que en diuen aullador. I aquí tenim passejant un pou. Hem arribat a la zona de les piscines. Com podeu veure, hi ha una piscina que és immensa. Aquí quedem tots, Ara ens trobem a la platja. Com podreu veure, arran de l'aigua hi ha uns voltors llargs, una mica altets, que es van construir expressament per protegir-se de l'huracà Katrina. I amb aquesta espectacular posta de sol ens despedim de Cancún.